Mesurant la seva tensió arterial de manera regular pot ajudar a controlar la seva pressió arterial. Microlife BPB3 AFib està clínicament validat per al mesurament de la pressió arterial a la població general i per a certs grups de pacients. A més, pot detectar la fibrilació auricular amb la tecnologia clínicament validada de Microlife AFib Sense. La fibrilació auricular és l'arrítmia més freqüent i un factor de risc significatiu d'ictus. Durant la fibrilació auricular, l'aurícula del cor batega de manera regular i es poden formar coàguls de sang. Aquests quadres poden migrar fins al cervell i causar una obstrucció als vasos sanguinis que condueixen a un ictus isquèmic. La detecció de la fibrilació auricular a casa, seguit d'un tractament, pot prevenir el 68% dels ictus derivats de la fibrilació auricular. El BPB3 AFib presenta el mode mitjà de Microlife, MAM. El mode mitjà realitza mesuraments consecutius per calcular la mitjana de la seva pressió arterial i millora la fiabilitat de la mesura. Microlife recomana que segueixi una pauta marcada pel seu professional medicosanitari mesurant la seva pressió arterial a la mateixa hora i en les mateixes condicions. Eviteu fer les activitats que veu en pantalla 30 minuts abans del mesurament. Buideu la bufeta i preneu un breu descans abans del mesurament. Seieu amb l'esquena en posició vertical, les cames sense creuar, els peus plans al terra i amb el braç que mesureu i l'esquena completament recolzats. Traieu-vos la roba gruixuda i apugeu-vos les mànigues. Col·loqueu el braçalet a la part superior del colze i assegureu-lo fermament, però deixant espai per poder inserir 2 dits, com podeu veure en pantalla. El braçalet hauria d'estar al nivell del cor i amb la marca de l'artèria alineada amb l'artèria braquial. Premeu el botó ON per començar el mesurament. Durant l'inflat, la funció de comprovació de l'ajust del braçalet, Cuff Fit Check, indica si el braçalet està prou ajustat. Abstingueu-vos de parlar o moure-us durant el mesurament. Quan s'hagi completat la mesura, la sistòlica, pressió arterial superior, i la diastòlica, pressió arterial inferior, es mostraran i classificaran usant les guies clíniques de l'indicador de la tensió arterial. Si es detecta una fibrilació auricular, es mostrarà un símbol de AFib a la pantalla. Consulteu el vostre professional medicosanitari per a més informació sobre el vostre diagnòstic i tractament. Microlife, un company per a les persones, per a tota la vida.